Doncs el meu nom és juliol, hem organitzat el congrés Unsolved durant aquesta setmana, ara ja hem acabat i l'experiència ha sigut fabulosa, el servei de Casa Convalescència ha sigut fabulós, la sala és preciosa, hem utilitzat la sala magna, combina perfectament la tècnica perfecta per poder fer presentacions amb l'estil modernista de tota la casa i ha sigut una experiència molt agradable i el servei és sempre molt amè i molt amable, tant el tècnic de la sala com en els coffee breaks, en els dinars que hem celebrat aquí al menjador de la Casa Convalescència, com tot el personal de la Casa Convalescència. Per tant, les meves felicitats per tots ells per l'ajuda que ens han fet.